Ja t'ho faràs. A l'escola Action Art Europe de Barcelona, tots els alumnes hi pinten molt, de manera figurada i literal. Això sí, al taller d'avui els pinzells brillen per la seva absència. I sembla que no en tenen prou de deixar-nos la càmera feta un nyap, que inciden el personal a fer l'indi amb l'aerògraf. Oh, la tècnica em va cridar l'atenció perquè pots donar amb facilitat molts volums, molts colors, i aleshores pots fer ràpidament un dibuix que obri vida. Ei, sí que sembla viu. Atenció, ara us explicarem de què va això de l'aerografia. El funcionamiento de un aerógrafo se basa en la inyección de aire que genera un compresor y lo mezcla con la pintura para atomizar cualquier superficie. Todo ello para lograr lo que la gran mayoría de la gente le gusta, que lo que se pinta o parezca una foto o lo irreal parezca real. No ho sé, a mi aquest artefacte em fa respecte. És que si li agafes pràctica al final li perds la por. És senzill, només has d'apretar aquí el gatillo aquest que té. Si apretes, deixes que surti la pintura i si tires cap enrere, l'aire. Llavors, fent les dues coses alhora, jugues amb això, també o acostar-te més o allunyar-te del dibuix. Clar, si t'acostes faràs un punt, si t'allunyes serà més distorsionat. Júlia, veig que la teoria la controles i de pràctica tampoc no vas malament. Quadres, cascos... I ja d'aspiració m'agradaria pintar cotxes. Plans capós i cotxes sencers m'agradaria molt. José Luis, tens uns alumnes que s'atreveixen amb tot. A ver, muy bien. Aquí estamos con Eugenia, que es su primera intervención de aerografía sobre telas de algodón. Ho veus? Una altra valenta. I ara aerografía sobre roba. Vamos a hacer el ojo de una serpiente. Lo primero que haremos será coger el verde fluorescente con el mínimo de agua posible para aplicar un fondo muy general a todo. ¿Y això de pintar samarretes complica la tècnica o què? Cada superfície tiene sus cosas, pero la verdad es que no veo mucha diferencia. Lo único que hay que tener cuidado con capas de color, porque el bogó, si pones demasiado, el color se va con los lavados. Fins aquí controlat, doncs. No, lo más difícil siempre son detalles. Dona, no m'espantis. Bueno, el detall normalment l'anem aconseguint perquè anem fent diverses capes. Aleshores, sense arribar a fer directament el negre del tot, vas fer una capa i mica en mica vas fent més detall, més detall, més detall. Aleshores, si hi ha un punt que t'equivoques, aleshores després es corregint-la en les següents capes. Ara entenc per què sou tan fans de l'aerògraf. L'aerògraf otorga el poder en manipular los colores una y otra vez. Però tu ja ho tens. Què més vols manipular? Le queda mucho trabajo. Yo realmente lo que busco es llegar a confundir un dibujo con una fotografía. A mí sí que em confon la paciència que teniu per fer la feina. Lo correcto sería empezar una obra y acabarla, pero yo empiezo una obra cuando veo cómo debo seguir y me bloqueo un poco, pues comienzo otra, y el hecho de ir saltando de una obra a otra, pues a veces encuentras la solución en una y la aplicas en la siguiente. Es un pequeño truco, ¿no?, de autodidacta. Amb trucs o sense, continua la recerca de l'hiperrealisme. O potser et sents molt observat per l'ull de serp de la veïna. Eugenia, ja el tens, no? Pues la verdad es que en general me gusta cómo ha salido, pero me parece que falta algo todavía. Vinga, afegeix uns retocs. Quina desinvoltura, quin gust, però... si no és l'Eugènia, és el mateix José Luis en acció. Què, ho fa bé el profe? Uf, con ese contraste sale impresionante. Digueu-me espavilada, però en aquest taller en veig més d'un que té bon ull per l'art. Ja t'ho faràs.